per la mà. La combinación mundial. ¡Orden! ¡Ey, mira! A ver si pescamos algo por ahí. ¡Pesca! Ese ruido que fa, seguro que la mató. No està? L'ha vist apuntat. Ja, jo l'ha vist apuntat. Vale, falten 5 minuts per a l'inici. Les tocarem, segur que el públic pot acompanyar-nos cantant. Així que quan tenen la música pregravada, sonarà la música en directe. Moltes gràcies a tots. Si us agraden, bé, i si no, és la culpa del mestre. Ale, adeu. Vale, gràcies. Per iniciar. Va, e ja podeu parlar i tot. Hola. I ballar i... Ballar? Ah? Jo fico ballant. Ai. Si mà, que anem al piscinaco. Va.
I els de Simà no valen res. Ah. Busca Vicente Esteve o... Jo el deixo, però després veurem bona cara i ja. Nosaltres ens tindríem sempre. Veurem demà. No en tenien. Demà no en tenien la carrera? Demà toca en tenien. Vale. Encara amb un caravall? Sí, ahir és un tobogan. Ah, cap allà? I dic, no, Calma, no esteu bé? Hola, en vas. Ho hem fet, mira, encara venen darrere mi. Que quede. Claro, adéu. Hola, va. David, molt bé. Passada va, molt bé, un fort aplaudiment a ella. Ànima i... Ara la platja, la pròxima. Ya en tot, tant de tiempo, yo buscante per allà a les muntanyes. Esa no se l'ha apuntat al circuit. Bé o què? Ara l'agarraré jo. Mira, jo triaré. Agárratelo. Tócamelo. Ya, Marisa, ella Ana y yo. Desde Simat. Vamos desde Simat. Con la boca plena. I és de Benissa. Boníssim.
Però Toni, que va corrent. Me voy carregando. Ana, què tal? Bé, no? Beníssim. Jo no, per aquí no. No t'ha vist? Molta calor, eh? Quedava molt. Anava molt darrere.